Catalunya triomfant tornarà a ser rica i plena endarrere aquesta gent tan ufana i tan superba. Bon cop de falç, defensors de la terra, bon cop de falç. L'acte institucional de la Diada Nacional de Catalunya a La Palma es va celebrar com sempre a les 12 del matí a la plaça 11 de setembre, amb l'habilitació de l'espai amb cadires per encabir-hi els assistents i amb la tradicional ofrena floral a càrrec dels regidors i d'algunes de les entitats municipals, com el Club Vòlei La Palma, l'Assemblea Territorial de l'ANC del municipi, l'Associació Cultural La Gralla i la Societat Aliança Palmarenca, a més de l'ofrena floral particular que van portar com a entitat política l'equip de Junts per la Palma. Tot i que tots els presents duien la mascareta posada, l'Ajuntament va habilitar-ne més en cas de fer-ne falta. També, per tal de preservar les mesures de seguretat per la Covid, l'Ajuntament va canviar el plàstic protector del micròfon després de cada Parlament i es va decidir no fer la ballada de sardanes. Com sempre, els missatges i discursos es van encetar amb el parlament de l'alcalde de La Palma, el Xavi González, amb què va fer un reconeixement públic a totes les víctimes de la pandèmia i va posar en valor la tasca dels municipis en favor de la ciutadania. En una època, va dir, difícil per a totes les parts i reivindicant un cop més el dret a decidir dels catalans. Portem 2 anys lluitant contra el virus, que pel camí s'han dut a companys, amics i familiars. Des d'aquí el nostre record i reconeixement a tots ells. Des dels pobles i ciutats ho hem donat tot, hem sacrificat moltes coses per protegir a la gent, per atendre les persones que han patit i per impulsar la reactivació. Els municipis hem centrat tots els nostres esforços en donar resposta als múltiples reptes que la pandèmia ha generat. Des de la proximitat, amb esforç, amb constància i imaginació, hem estat al costat dels veïns i veïnes a qualsevol hora, en qualsevol moment i en qualsevol circumstància. I per això un any més som aquí per reivindicar el dret a decidir dels ciutadans i ciutadanes catalans. El dret a exercir de forma cívica, democràtica i pacífica la llibertat individual i col·lectiva dels catalans i de les catalanes, vinguin d'on vinguin i pensin el que pensin. I en aquest camí, des de les grans ciutats fins als pobles més petits, sempre serem un aliat del poble de Catalunya en la defensa de les seves idees, dels seus anhels, malgrat la repressió política i judicial i a vegades malgrat a les desavinences i els individualismes davant l'embat espanyol. Des de l'Ajuntament de La Palma seguirem caminant cap a l'objectiu d'aconseguir un país millor i més just, un país més lliure i un país on les persones segueixin sent el centre de totes les accions i de tots els nostres esforços. Visca Catalunya! Seguidament es va donar la paraula a les entitats. Enguany, la Gralla va enfocar el seu discurs en la protecció de la cultura per part dels governs i l'ANC, al seu torn, va enfatitzar el poder de la societat civil per assolir la independència des de baix i sortint al carrer. La cultura és un dels béns més preuats que tota societat té i el manteniment, enfortiment i suport a la cultura ha de ser un dels pilars de qualsevol govern. Necessitem un país i un govern que no depengui de tercers per poder fer la política cultural que necessitem. Amb la Gralla representem una part importantíssima de la cultura catalana. Els gegants, els bastoners, els sardanistes i la quitxalla. Representem 4 de les diferents formes d'expressió cultural de Catalunya i ho volem continuar representant. Visca Catalunya, visca la cultura catalana! La societat civil ha estat la clau de volta de les grans victòries independentistes dels darrers anys. Ara, amb un Parlament amb majoria independentista en vots i en escons, cal que tornem a empènyer des de baix per avançar i fer efectiva la independència de Catalunya. Vam guanyar el referèndum i ara ens toca guanyar la independència. Ho farem, com sempre, des de baix i al carrer, amb la força de la gent. Aquesta diada i l'1 d'octubre tornarem a sortir al carrer per deixar clar el nostre objectiu, lluitar i guanyar la independència.
Moltes gràcies. Visca Catalunya Lliure! Abans de concloure l'acte amb el cant dels segadors, el PSC, Esquerra Republicana i Junts per la Palma van dirigir els seus missatges a tots els assistents. La política catalana també té l'oportunitat de deixar enrere una etapa nefasta, no sense resistències dels qui, incapaços i incapaces de bastir res, proven de bloquejar-ho tot i neguen una oportunitat al diàleg. Els socialistes i les socialistes de Catalunya, primera força política del país en les darreres eleccions al Parlament, proposem mobilitzar totes les energies al voltant d'aquest diàleg. Els socialistes no són un entrebanc a eliminar, són l'única garantia contra la radicalització a Catalunya. Som aquí perquè se sàpiga que som catalans i catalanes i ens pensem quedar. Catalunya és el nostre país. Catalunya és tan nostra com ho és de tots i de totes sense excepció. Un país on es considera traïdor a qui no pensa igual està abocat a una fractura social sense remei. La Diada ha de tornar a ser una jornada de celebració i commemoració de totes les catalanes i catalans. Ara hem de resoldre els problemes de la ciutadania i això només ho podem fer amb una societat cohesionada, solidària i igualitària. Aquest és el model que nosaltres volem. Visca Catalunya Unida! Independència! Tenim ja que començar a fer alguna cosa, per petita que sigui, com per exemple eliminar la festa del 12 d'octubre i posar com a festa nacional el dia de Sant Jordi, que en definitiva és la nostra festa, no la hispanitat. Esperem que els catalans i no catalans que visquin aquí, perquè això afecta a tothom, es posin en marxa d'una vegada. Moltes gràcies. La història del nostre país recull desfetes, com la de l'11 de setembre, però també recull victòries, com la victòria de l'1 d'octubre, que va ser democràtica, que va suposar el referèndum d'autodeterminació. Junts fem front a aquest nou 11 de setembre, amb aquest esperit de victòria i amb actitud d'esperança. Junts hi som, junts hi serem, per la llibertat i la democràcia del nostre país. Visca Catalunya! Que tremoli l'enemic, en veient la nostra ensenya, com fem caure estigues d'or, quan convé seguem cadenes. Bon cop de fals, defensors de la terra.